moltes coses que són molt diferents, és a dir, tot ha canviat des del 2007 fins ara. Hi ha hagut, evidentment, en aquell moment era un moment on el conflicte polític era molt més viu, hi havia tota una efervescència en aquest sentit, i ara, evidentment, el context ens ve marcat sobretot per una prioritat que ens ha imposat el context. D'una banda, la crisi de la Covid, i que anem encara arrossegant, i després que s'ha encavalcat amb la crisi que ha implicat o que ha suposat la guerra d'Ucraïna. I per tant, ara tenim el que ve d'aquell moment polític, d'aquell octubre del 2017, i que ha vingut marcat per repressió i que ha vingut marcat per un conflicte que hem de veure com el podem fer tornar a la via política, perquè s'ha anat judicialitzant i s'ha anat pervertint d'alguna manera el conflicte polític, i per tant ara l'hem de tornar a la via política, i aquí llavors el context d'ara ens ve marcat per una taula de negociació, per una estratègia de negociació, i a més, en el dia a dia el tenim també molt marcat per com donar resposta, com donar confiança a la ciutadania davant l'impacte d'una crisi econòmica dual, per la Covid primer i després per la guerra d'Ucraïna, que afecta i que agreuja a vegades situacions de desigualtat i que genera més incertesa a les inversions i a la nostra economia, i com li podem donar el tomb. Per tant, sí, el context ha canviat en molts sentits radicalment del 2017 fins ara. I el que s'ha fet ara precisament és fer evident que hi ha un conflicte en la mesura que hi ha una taula de negociació en la qual s'asseuen els dos governs. D'una banda, el govern de l'Estat, i de l'altra, el govern de Catalunya. I és això el que fa evident a ulls del món que hi ha un conflicte polític que té dues parts reconegudes i que aquestes dues parts reconegudes s'asseuen i que reconeixen com a dues parts d'un conflicte polític. Per tant, jo crec que ara mateix el conflicte polític és viu, ara mateix el conflicte polític és evident, més evident que mai a ulls del món, i ara mateix també aquest conflicte polític està en una fase complexa, que és la de negociació, i és de veure com des de posicions diferents, des de posicions enfrontades, des de posicions també desiguals. Per què? Perquè el sector independentista i el moviment independentista és qui ha patit repressió judicial, qui ha viscut empresonaments, qui encara hi ha persones pendents de judicis o essent perseguides i que podrien acabar a la presó. Per tant, des d'aquestes posicions desiguals hi ha una aposta per una negociació política que torni el conflicte a l'arena política i que surti del procés judicial en el qual es va entrar des de l'octubre del 2017 i que pugui avançar cap a la política i cap a solucions democràtiques. He de deixar molt clar, una cosa és el conflicte polític, la negociació del conflicte polític, l'altra és negociacions pressupostàries o d'altres. El que sí que, i com deia, el conflicte polític, insisteixo, crec que és evident que ara s'ha fet a ulls del món molt evident que hi ha un conflicte polític, perquè fins fa ben poc es considerava com un afer intern i en canvi ara la pròpia taula de negociació explicita públicament, internacionalment, que hi ha un conflicte polític amb dues parts. Per tant, el conflicte polític és més evident que mai, el conflicte polític està sent canalitzat per la via que li correspon com a conflicte polític, que és a través de la política i a través de la negociació política. I paral·lelament, sí, hi ha negociacions sobre pressupostos o sobre diferents actes legislatius que van en paral·lel. I el que sí que s'ha jugat en aquest sentit i des de la presidència del govern, el president Aragonès i el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, és fer servir la força democràtica, la capacitat d'influència que hi ha al Congrés, al Senat i també aquí a Catalunya, a través del Parlament i aquest govern, perquè es prioritzi la negociació política i perquè els suports a l'estabilitat del govern espanyol vagin per, sobretot, accelerar, falcar i fer que doni fruits aquesta negociació política. Jo ara mateix estic pendent de judici.
està en fase de que les diferents parts han presentat escrits, per tant, ara estem pendents de quines decisions prendrà el TSJ, de quan se'n faria el judici, posaran data del judici, farem el judici, després hi haurà sentència i veurem. Ara com ara, des que vaig tornar, que era un motiu pels quals vaig tornar, perquè no s'enviava euroordres, perquè l'acusació de malversació, en teoria, no tenien base per mantenir-la. I per tant, ara amb el procés, quan es va tancar la instrucció, com que no hi havia proves, va decaure l'acusació de malversació, per tant, ara se'm jutjarà per desobediència. Veurem com va, però sí. És a dir, precedents i demés, segurament és inhabilitació, multa, veurem. I els tempos aproximats? Els tempos, veurem les acusacions, el que han anat demanant, hi han presentat els diferents escrits Fiscalia, Advocacia de l'Estat, Vox, i per tant aquí serà qüestió del tribunal que decideixin el què. Jo no anticipo escenaris, ja mos trobarem i ja reaccionarem en el seu moment. Jo primer vull dir que el dia que vaig tornar vaig poder parlar amb els companys a Brussel·les i tots se'n van alegrar molt de que fes el pas de tornar i, per tant, la relació personal jo crec que sempre ha sigut i continuarà sent cordial. I amb això sempre hem tingut molt respecte mutu per les estratègies de defensa i de tots, jo crec, tots els represaliats en el seu moment. I l'altra cosa és que, evidentment, jo vaig fer un pas que veurem amb el temps si és un precedent i com pot afectar, però en cap cas ha afectat negativament, fins on jo sé i fins on el que hi ha explícit ara, ha afectat negativament a cap de les defenses de la resta de companys i companyes. Sí, precisament fa uns dies vaig estar a Brussel·les amb motiu que fèiem un acte a la delegació i diferents reunions i vam poder tenir ocasió de fer un cafè, allò, un contacte personal, discret entre els dos i bé. Jo crec que tota com deia abans, és una negociació d'un conflicte polític i d'una resolució d'un conflicte polític que passa perquè es desjudicialitzi i redueixi la capacitat d'aquesta interpretació arbitrària de les lleis i que es puguin utilitzar segons quins delictes per reprimir posicionaments polítics legítims i expressats democràticament. Per tant, aquesta reforma del Codi Penal el que intenta falcar és, el primer, el que també altres institucions internacionals han reclamat, que és derogar el delicte de sedició, perquè no encaixa amb aquests estàndards europeus, i a més, el que s'està intentant també és desfer tota aquella reforma del Codi Penal del 2015 que va impulsar el Partit Popular i que va fer evolucionar, per exemple, el delicte de malversació i que s'ha utilitzat per perseguir segons quines accions polítiques i no per perseguir aquells casos pròpiament de corrupció que suposen un enriquiment propi o de tercers. Per tant, aquest és l'objectiu de l'estratègia política i, evidentment, que això tindrà després una repercussió en els casos personals, però en la mesura que objectivament es milloren les condicions generals, l'impacte també ha de ser objectivament millor en cadascun dels casos personals. Però, com dic, això es fa per un motiu genèric, diguéssim, de resolució de conflicte, d'avançar en aquesta estratègia de desjudicialització, de limitar aquesta capacitat repressora de l'Estat d'una manera esbiaixada i contra posicions polítiques legítimes i que s'expressen democràticament, i veurem com reaccionen els diferents casos particulars i personals. I s'especula molt en cadascun, però cada cas és un món, per dir-ho així, i cada cas té uns antecedents i estan condicionats pel seu propi context, i en aquest sentit també pel que fa als companys i companyes que estan a Brussel·les, també estan pendents de decisions del Tribunal Europeu de Justícia que poden condicionar tant o més. Creiem que el context, com deia abans, d'aquestes crisis que hem anat solapant entre Covid i guerra d'Ucraïna fan que faci falta aprofitar l'oportunitat de tenir una injecció important de recursos a la Generalitat per acompanyar
com deia abans, totes aquelles inversions, tots aquells canvis i transformacions estructurals que ha de fer la nostra economia i per acompanyar també la gent, les famílies que pateixen, amb uns serveis públics cada vegada més sòlids, sigui educació, sigui salut, sigui tot el tema de benestar i ajuts a les famílies. Per tant, és un moment molt complex i és un moment alhora que et permet una oportunitat de fer un salt endavant important en les arques de la Generalitat. I des d'aquí el que s'està fent de manera el màxim responsable de govern és negociar al màxim. Hi ha uns socis que són prioritaris, que són Junts per Catalunya i Comuns, i a partir d'aquí estem obrint per negociar, per tindre el màxim de suports, i per tant també s'està negociant amb el PSC amb aquesta vocació de donar resposta a les necessitats de la gent. Les negociacions estan ara mateix obertes, en curs. A dia d'avui seria una mica agosarat i podria fins i tot posar en perill aquestes negociacions. Per tant, com ho diem, ho assumim amb tota la responsabilitat del món i el que volem és que hi hagi aquests acords, el que volem és que hi hagi uns pressupostos que serveixin al país, que serveixin a la gent, que dinamitzin i apuntalin l'economia i que reforcin també les institucions del país, que són la Generalitat, el govern, el Parlament. Per tant, tornar a donar aquesta confiança a la ciutadania de que el govern, de que el Parlament estem aquí per donar resposta a les seves necessitats. Com li dic, les negociacions estan obertes, hi ha unes propostes, hi ha unes contrapropostes. De fet, Junts va estar a l'arrel d'aquests pressupostos també, perquè venen de l'etapa del conseller Giró i d'aquelles propostes que ja va fer, i per tant, ells són coneixedors en gran mesura i les negociacions estan ara mateix on han d'estar, parlant i amb tota la discreció i mirant d'aconseguir aquests acords. La veritat és que l'exili, l'etapa al capdavant de la delegació, en aquest sentit va ser un aprenentatge, una experiència i un aprenentatge a l'hora de com funcionen les determinades lògiques a nivell d'institucions europees i també de com plantejar determinats discursos i debats en termes de la diplomàcia. I per tant, sí, va ser un aprenentatge i va ser una oportunitat que ara intento aprofitar tota aquella experiència al capdavant d'aquí del departament també. Sí, de fet, hem pogut, ha costat molt i va ser molt dur. Jo quan vaig ser nomenada delegada davant de la Unió Europea just reobrien allí la delegació, que no la van acabar de tancar mai, però sí que va patir molt la intervenció pel 155 i per tant, d'aleshores ençà hem recuperat bona part del dinamisme, tota aquesta confiança un altre cop en els equips, tota aquesta confiança en bona part de les relacions amb les contraparts, amb els governs d'arreu d'Europa per impulsar aquests projectes de cooperació amb aquestes xarxes, amb les diferents xarxes en les que participem, també amb tota aquesta dinàmica de cooperació transfronterera per esborrar fronteres amb els veïns, en aquest cas d'Occitaní, o fa també pocs dies ens trobàvem a Bilbao amb els governs de Nouvelle-Aquitaine, Andorra, Occitaní, també Navarra i País Basc, per com avancem en aquestes bones relacions i en aquestes estratègies de construir projecte europeu i, per tant, considerar-nos un soci actiu i proactiu en la construcció europea. I França va posar aquesta capacitat de vetar el projecte i, per tant, aquí el que celebrem és que hi hagi hagut un acord, una alternativa, i que sigui aquesta connexió submarina entre Barcelona i Marsella i que, per tant, ens dona l'oportunitat de ser això, de ser un soci actiu, proactiu en aquesta transició energètica a nivell europeu, en aquesta sobirania energètica i limitant les dependències, en aquest cas, de Rússia, però sobretot potenciant una energia alternativa verda, com és l'hidrogen verd, i potenciant també la capacitat de Catalunya a l'hora de produir i a l'hora d'esdevenir també un pol important pel que fa a la recerca, pel que fa a l'acompanyament del mercat i de la indústria al voltant de l'hidrogen verd. I el que tenim clar des d'aquí del govern és que farem seguiment de com s'avança en la concreció d'aquest projecte, d'aquesta connexió, però, a més, aprofitarem totes les oportunitats per, com dic, potenciar el teixit productiu, el teixit de recerca, el teixit industrial d'aquí de Catalunya en relació a l'hidrogen verd.
ens prenem molt seriosament tot el que va ser l'atemptat del 17 d'agost del 2017, ens prenem molt seriosament tot el que és l'acompanyament de les víctimes d'atemptats terroristes i amb això no alimentarem cap mena de polèmica i creiem que va haver qui va voler treure un correu electrònic privat d'un treballador, utilitzar-lo per generar una polèmica que des del nostre punt de vista no hi hauria d'haver sigut i no voldrem alimentar. El govern actual tenim vocació de govern, tenim vocació d'acompanyar a la ciutadania amb les necessitats, som conscients, tenim una fortalesa i és que és un govern cohesionat i som conscients que el que hem de fer és trobar suports al Parlament per fer avançar totes les mesures. Abans ja érem un govern en minoria, ja havíem d'esforçar-nos a generar consensos, ho sé bé per l'etapa que vaig passar com a diputada al Parlament, i ara el que hem de fer és esforçar-nos encara més per anar construint aquests consensos i per impulsar les polítiques que vagin en benefici de la ciutadania. I com he dit, ho farem ara amb els pressupostos i ho seguirem fent amb totes les línies de govern. La vocació d'aquest govern ara mateix és governar i per part nostra, com he dit, farem totes les aliances que faci falta al nivell de suports parlamentaris per tirar endavant les propostes i iniciatives legislatives que tinguem. Especular sobre futurs de resultats electorals i aliances postelectorals jo crec que ara mateix encara és un escenari que no toca. Jo crec que les relacions entre Esquerra Republicana i Junts seguiran sent de competència electoral, segurament, seguiran sent de competència ideològica pels projectes polítics que puguem tenir, però seguiran sent sempre de conversa, de mirar de construir acords i mirar de pensar pel bé del futur i del país. El que estem patint i el que hem patit aquests últims anys, sobretot, ha sigut l'impacte de la repressió, l'impacte, aquest dolor i aquesta frustració que ha suposat la repressió judicial i política i econòmica contra l'independentisme. I davant d'això el que estem convençuts que hem de continuar fent és reivindicar que estem davant d'un projecte legítim, que és el de voler construir la República Catalana, i que tenim tot el dret del món a defensar-lo democràticament i a guanyar-lo democràticament. I que en aquest camí totes les opcions independentistes que el volem lluitar i guanyar democràticament ens anirem trobant.